I'm in the fucking crack house. Fuck you, bitch. Comprà una Game Boy als seus 25. Li vaig robar la falda quan feia caliu. Li vaig tirar un somriure tot fent un fit-fiu. I ara diu, i ara diu, i ara diu, adéu. Ara em diu que marxi. Like a paparazzi. Que li he donat el màxim. Li faig fàstic, li faig fàstic. Adéu.